Exacte, que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olor a les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta, viure que és una sort. Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta es troba a Castell-Platja d'Aro, a la comarca del Baix Empordà. Descobrirem per què aquest municipi ha aconseguit l'acreditació de destinació familiar. Bé, i les coses que té per explicar-nos, perquè té molta història, Olga. Vila romana de Pla de Palol. Grecorromana, que feien moltes coses aquí, amb una platja molt famosa, a més a més. Però no s'acaba aquí, senderisme, camins de ronda... Sí, que et posaràs les sabates esportives avui, I tant, avui caminarem una mica. Exacte. Coneixerem la part gastronòmica, que hi ha molts productors locals a la zona, coneixerem les seves fires, les festes més sonades, les del Carnaval... Bé, moltes festes. I de la mà de Girona Excel·lent, què coneixerem, Albert? Un bon vi. I humanitzarem amb música, Olga, perquè ens acompanyen el Gota Suave i Billy M, que canten un soul català que deixarà a més d'un bocabadat. I a més, acabarem el programa també amb un reportatge molt xulo vist des del mar. Des del mar, avui, Albert. Exacte. País en Ruta obre les maletes aquí, a Castell-Platja d'Aro. Comencem? Ens trobem al bell mig del terme municipal de Castell-Platja d'Aro, concretament al Parc Ornitològic dels Estanys, on l'octubre del 2012, tot coincidint amb el Dia Mundial dels Ocells, es va inaugurar aquest pulmó verd just al cor de la vila. És de fàcil accés, ja que una au feta amb plantes de grans dimensions a l'entrada del municipi ens indica la seva ubicació. Aquest és un espai didàctic, on podem descobrir més de 250 espècies d'aus que habiten a la zona humida o bé fan una parada al parc durant el període de migracions. També hi trobem varietats autòctones del territori, algunes originals i d'altres replantades, com poden ser els pins, els roures o les alzines sureres. El posicionament de diversos miradors dins l'espai facilita tant l'observació d'aquests animals com el plaer de gaudir de la tranquil·litat de l'indret. El parc, que ocupa una superfície d'un total de 150.000 metres, representa la voluntat per part del municipi de respectar la diversitat biològica i els ambients naturals originaris de la fauna autòctona. A més, la bassa central també té la funció de control de les inundacions del municipi, ja que es recull l'excedent d'aigua del riu Ridaura i de la xarxa d'aigües fluvials. Sens dubte, un espai a visitar durant qualsevol època de l'any, amb família o amics, a peu o en bicicleta. Molt benvinguts a País en Ruta, un programa en què intenta mostrar de forma desenfadada petits pobles de Catalunya i ensenyar totes les seves coses molt bones, com són el tema cultural, social i econòmic. I bé, Olga, un marc incomparable avui el que ens acompanya. Exacte. Castell-Platja d'Aro és un dels municipis més coneguts del Baix Empordà. Aquest municipi, fortament implicat amb el turisme, gràcies a la seva situació geogràfica, compta amb 3 termes diferenciats: Platja d'Aro, Castell d'Aro i S'Agaró. Platja d'Aro i S'Agaró combinen l'oferta d'esport, cultura i oci amb una façana marítima de grans platges i petites cales. Esdevenen espais d'equilibri entre arquitectura i natura, on els camins de ronda ens serveixen de passos naturals per moure'ns pel territori i alhora són miradors excepcionals des d'on podem observar tots els tons de blau de la Mediterrània. A S'Agaró, terme que rep el nom del torrent de S'Agaró, que uneix Platja d'Aro amb el municipi veí de Sant Feliu de Guíxols, hi trobem elements que s'han incorporat al paisatge i que amb el pas dels anys i l'avenç del turisme són ja emblemes del municipi. Castell d'Aro desprèn història i encant a cada pas. Només cal voltar pels seus carrers empedrats i deixar-se deleitar pel castell de Benedormiens, fortalesa medieval des d'on es van anar formant el poble. Allí, nombroses estructures defensives ens parlen d'un passat de lluites, de contes i de llegendes. Castell-Platja d'Aro és tradicionalment un municipi turístic que ha sabut integrar el visitant de forma natural i positiva a l'entorn. L'evolució del terme respon a la voluntat d'adaptar-se a les necessitats concretes d'aquells que visiten el municipi. Tant és així
que el 2014 Castell-Platja d'Aro va aconseguir l'acreditació com a destí de turisme familiar gràcies a la seva vasta oferta d'oci i allotjament. L'oferta gastronòmica és àmplia i variada. Podem tastar els sabors de la Mediterrània o bé asseguts a una terrassa davant la platja gran o bé pels carrers del municipi. En qualsevol cas, hi ha centenars d'opcions a descobrir, opcions alternatives on la innovació i l'avantguàrdia són protagonistes al plat. El comerç, gran actor en pro de la dinamització del municipi, és abundant i divers. Trobem establiments amb diferents tendències i estils que comparteixen el cel obert, que són els carrers centrals del municipi. Platja d'Aro canvia, evoluciona amb el temps i amb els seus habitants. Es transforma, s'inventa i es reinventa per tal d'oferir al visitant una oferta completa que no deixi indiferent a ningú. En definitiva, Castell-Platja d'Aro és sol i platja, però també són nits de jazz a la fresca a Cavall Bernat, campionats professionals de vòlei platja, tardes tranquil·les de passejos embadalits voltant aparadors o visites teatralitzades que ens rememoren el passat grecoromà del municipi i que faran les delícies dels més petits. Des de País en Ruta us convidem a encoratjar-vos a conèixer Platja d'Aro, Castell-Platja d'Aro d'una altra manera i que guarda molts secrets que nosaltres volem esbrinar en mica. I per això donem la benvinguda al seu alcalde, el senyor Joan Girau. Joan, benvingut. Benvinguts vosaltres per fer el programa, que estic segur que serà un èxit i agraït per haver-nos triat aquí a Castell-Platja d'Aro i S'Agaró, com ens agrada reblar, i aquest lloc, aquest indret, de veritat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, primer de tot, Joan, no sabria per on començar, perquè, escolti, 30 anys dedicat com a regidor i en bona part com a alcalde. La pregunta seria directa. Li queda alguna cosa per complir d'aquelles idees que un té com s'estima tant al seu municipi? Bé, hi ha idees i si no hi haguessin idees li asseguro que ja faria anys que hauria plegat i estaria fent altres coses, no? A mi m'agrada molt la política, però evidentment sempre que hi hagi un contingut, que hi hagi projectes, que hi hagi un equip que estigui disposat a arribar a diferents llocs i que es lluiti per aconseguir-ho. En 30 anys de regidor, 24 d'ells d'alcalde, deixi'm posar un pèl d'orgull i de vanitat aquí sobre, no? Governant amb majories, governant amb pactes, amb diferents, amb tots els ventalls de l'espectre polític del poble pràcticament he pogut governar i en definitiva també amb equivocacions i errors segur que els hem tingut, però en realitat amb el conjunt em sembla i ens sembla, perquè entenc que som un equip, que el poble va endavant també perquè hi ha un teixit associatiu molt fort, que dinamitza molt fort i l'Ajuntament moltes vegades el que fa és acompanyar i intentar acompanyar el millor possible les iniciatives que ja surten individualment i de les associacions. Aquí queda el llegat de la feina ben feta, Joan, com dèiem, al llarg d'aquests 30 anys. Deixi'm dir-li que Castell-Platja d'Aro és conegut per la seva oferta d'oci, de platja, però hi ha moltes deslocalitzacions que són molt desconegudes avui en dia encara, per molta gent que gràcies a aquest programa intentem donar-ho a conèixer, com és, per exemple, el lloc on ens trobem avui, no? Sí, aquest projecte, sabem que no té un èxit immediat, però que l'anirà tinguent cada cop més. I estem satisfets perquè fa 20 o 25 anys, quan vam començar a veure què es podria fer aquí, reconec que no teníem les idees prou clares i ens podríem haver equivocat i equivocat bastant, perquè inclús plantejàvem un tema no tan mediambiental i de protecció de l'origen d'això, dels estanys, perquè a vegades les coses són fàcils de descriure i veure'ls el futur i a vegades els polítics ens ho podem complicar, no? I afortunadament no va ser així, i no va ser així, també m'agrada dir-ho i dir-ho aquí, gràcies al grup externa d'aquí de la població, un grup amb molta sensibilitat mediambiental i per la fauna pròpia i autòctona i, evidentment, si hi ha algú que quedarà sostenible en un poble que no tot s'ha fet bé sempre, segur que serà aquest parc dels estanys.
Castell-Platja d'Aro, el seu lema, per 365 dies. Però això també ha de tenir una afluència, una feina, perquè poder conviure el que és el turista amb el resident, no? Sí, és el gran repte, no? Perquè sobretot amb l'oferta d'oci nocturn, no? Que és allà on costa, on ha costat i continua costant més, no? Perquè està clar, l'oferta d'oci nocturn doncs, necessita un ambient que és molt difícil no originar fressa, encara que els locals puguin estar ben condicionats, només la gent que surt i entra i hores de matinada, i evidentment doncs, també com arreu doncs, es fan grups amb el botellot i coses d'aquestes que evidentment intentem a través de la policia local controlar al màxim. És un problemàtic, intentem pagar-lo al màxim, però continua sent un problema que hem d'estar constantment a sobre. Sí. Si li sembla, continuem parlant més endavant, perquè tenim la nostra companya l'Olga, que m'estan dient, escolta, és que vol parlar, perquè està amb el regidor de Cultura, amb en Lluís Pujol. Escolta, Olga, on et trobes en aquests moments? Gràcies, Albert. Doncs ens trobem al nucli antic de Castell d'Aro, just davant del Castell dels Benedormients, i m'acompanya el senyor Lluís Pujol, el regidor de Cultura i Patrimoni. Hola, Lluís. Hola, Olga. Lluís, per què es diu així, aquest castell? Bueno, l'origen del nom treballem en dos històries diferents, perquè per una banda hi ha com si vingués de l'àrab, d'una família molt potent que estava instal·lada doncs, al llarg de tot el Mediterrani, de tota la costa mediterrània, que eren els Benidorm, i per altra banda, que em sembla que és la que actualment doncs, ens dona més credibilitat, seria doncs, donat a l'origen del castell, que era un castell que va ser cedit en el monestir de Sant Feliu de Guíxols pels nobles i cavallers de la zona, doncs, de benidormients, de benestar, de dormir, perquè la funció de dormir bé, perquè la funció del castell era de donar seguretat en el poble o a la gent d'aquí de la vall, no? Perquè estem situats aquí en un turonet on es divisa tota la vall d'Aro i arriba a la vista fins al mar, no? Per tant, doncs, qualsevol invasió que pogués vindre bàsicament pel mar o si ens venia pel pla, d'aquí, juntament amb les altres torres de guaita que estaven instal·lades en altres masies, podien protegir... Donar aquesta seguretat, que diríem a la població. Que era la funció històrica del castell. Exacte. Què hi trobaran els visitants que vulguin entrar-hi a dins? Bueno, el castell ha tingut uns processos de restauració i ara, des de fa ja uns quants anys, fa més de 30 anys, que la dediquem a la sala d'exposicions. Dediquem exposicions d'art, exposicions culturals i també de tradicions aquí del municipi. Perquè aquí a Castell d'Aro, a banda del castell, què hi podem trobar? Bueno, a part d'un nucli medieval molt bonic, tenim aquí davant nostre el que és l'antic casino. També tenim el Museu de la Nina, que era l'antic ajuntament, que un cop es va desenvolupar al municipi amb la població de Platja d'Aro i Sagró, es va tindre que traslladar, que actualment té l'ús de Museu de la Nina. Des de fa uns 20 anys vam rebre una donació d'una família que tenia unes nines de gran qualitat i interès museístic, i amb donacions particulars i fons d'altres famílies hem creat aquest Museu de la Nina, que està composat per unes 800 peces. I tot aquest nucli antic també es pot fer amb una visita guiada? Sí. Nosaltres, durant tot l'any, tenim programades visites guiades que, surten des de baix del pla, on es poden aparcar, fem un volt per tot el nucli medieval, ensenyem, un cop estiguin acabades les obres de rehabilitació, el Museu de la Nina, el Casinet, i, lògicament, el Castell de Benedormient i l'Església de Santa Maria. Ens hem desplaçat pel municipi i ara ens trobem a l'entrada nord de Platja d'Aro, just a l'emplaçament on hi havia la vila romana de Pla de Palol. Lluís, què s'hi feia en aquesta vila romana? Bàsicament el conreu, el conreu de cereals, el conreu i del raïm, de vinyes per obtenir els raïms. Aquí, la vall del Ridaura era una vall molt
molt productiva tant per cereals com per altres tipus de cultius de regadiu, però bàsicament com que d'aquí s'anava cap en fora, doncs aquí el que s'elaborava era vi a través de les vinyes que s'havien conreat aquí i cereals. El vi i el cereal eren els productes que d'aquí sortien cap a altres ports del Mediterrani controlats pels romans. I des de l'oficina de turisme, quines activitats es proposen per conèixer aquest emplaçament? Per divulgar el nostre aquest emplaçament, el que fem són bàsicament visites guiades. Fem visites guiades que surten de la plaça de l'Ajuntament, passem pel camí de ronda, que també és molt maco de poder-hi anar, i també després pel públic més juvenil, fem visites per la mainada, i no de mainada, doncs visites teatralitzades. Molt bé. I finalment, a final mitjans de setembre, final de temporada, fem un acte que es diu Porcianos, perquè la persona que d'alguna manera era el propietari d'aquesta vila romana, doncs fem una barema popular, fem activitats amb la mainada i després pels grans també fem tas de vins d'aquí de la zona. Aquest enclau, aquesta vila, es coneix que va començar al segle I abans de Crist i va perdurar la seva explotació fins als finals del segle VI després de Crist, començaments del VII. Tota l'activitat la feien des de mar, què et sembla si baixem cap a l'aigua? Perfecte, anem cap a Cala Rovira. Molt bé. Som al Port Natural de Cala Rovira. Lluís, quina és la connexió entre aquest port natural i les restes arqueològiques que acabem de veure? El port era el lloc on partien precisament tots els productes que s'elaboraven des de la vila romana. Hem parlat abans que es dedicava al conreu de la vinya, per tant, l'elaboració del vi, i també, paral·lelament a l'elaboració del vi, hi ha diferents forns de terrissa que feien les àmfores i dels diferents contenidors pels productes que, d'alguna manera, arribaven a altres ports del Mediterrani controlats pels romans. Aquí darrere tenim, a més, el que es diu, és coneguda aquesta roca d'aquí com la Senya dels Moros, que hi ha vestigis d'un antic far, antic far que assenyalava la ubicació d'aquest port. I ara veiem un màstil que no té bandera, però normalment Exacte, aquí estem esperant que ens donguin la bandera blava una altra vegada, que cada any, gràcies a Déu, l'aconseguim, perquè tenim unes aigues molt netes i unes platges molt cuidades, i per tant, tant quan facin la distribució de les banderes blaves, onejarà, com cada any ha onejat, la bandera blava, que significa la qualitat dels serveis que ens dona aquesta petita platja. Doncs, Lluís Pujol, moltes gràcies per les teves explicacions, i nosaltres continuarem descobrint els secrets que amaga Castell-Platja d'Aro. Doncs moltes gràcies, Olga. Si volen veure aquest llegat romà, i en aquest cas medieval, ho poden fer a través de les oficines de turisme i de les visites teatralitzades que es fan. Tota la informació ho trobaran a www.platjadaro.com. Continuem parlant amb el seu alcalde, amb en Joan Giraut, que ens hem quedat amb moltes preguntes, Joan, per preguntar-li. Com, per exemple, com és la dinamització amb el comerciant de Castell-Platja d'Aro? Bé, estem en una situació d'anar de la mà, anem conjuntament. El poble, evidentment, té una oferta comercial, si volem parlar, en la qual, en el seu moment, jo crec que hi va haver un moment crític a Platja d'Aro, fa 30 anys, jo encara no estava a l'Ajuntament, però hi va haver-hi una entesa amb l'Ajuntament de que es podien obrir els festius, els dissabtes i diumenges. Això fa 30 anys era impensable i no teníem suport, diguéssim, més amunt del que es trobava, diguéssim, des de l'Ajuntament, i inclús teníem associacions de comerciants de les comarques gironines i de Catalunya que hi estaven en contra. Es va lluitar molt per això i avui tenim el que tenim a Platja d'Aro gràcies a aquesta entesa entre el comerç i l'Ajuntament, i també, per què no dir-ho, la part laboral del comerç que s'hagués pogut posar en contra ho va entendre, ho va acceptar, i avui estem aquí on estem i amb ganes d'anar més lluny. No només aquesta dinamització s'ha fet per exterior, sinó internament hem sabut que treballeu pel tema social, no?, en aquests moments, molt important. Bé, nosaltres intentem fer una política integral. Nosaltres entenem el que és política i, evidentment, hi ha el que es veu, el que potser queda més a la superfície, la patina, el
maquillatge, però entrem a fons a l'interior, estem amb les associacions, hi ha un teixit associatiu al poble molt important, amb el qual doncs, hi treballem també conjuntament. Hi ha el tema de les escoles, que també ens en sentim satisfets, doncs, perquè hem aconseguit d'alguna manera doncs, eliminar els barracons de Castell d'Aro. Hem tingut que fer un conveni amb la Generalitat doncs, de pagar al poble, no diguem l'Ajuntament, el poble ha pagat la meitat de la construcció de la nova escola, i també ho volem fer-ho aquí molt a prop, a l'escola de Fanals, que estem en converses també de fer el mateix. Però, vull dir, estem amb l'esport, amb les associacions esportives, o sigui, treballem a totes les àrees i també des de la dinamització cultural, també és un altre dels aspectes que hi apostem fort, i el tema social. O sigui, el tema social intentem també arribar-hi, estem en un projecte d'un nou centre cívic a Castell d'Aro, que ja podem aprovar el projecte definitivament, doncs, perquè ha fet tots els tràmits, i abans de final d'any s'iniciarà la construcció. I arribem als grups socials, però també permetin que li digui que intentem arribar a la persona individualment. Des de l'àrea de serveis socials hi ha gent que li costa seguir, que està en risc d'exclusió social, que té dificultats que hi són arreu, i intentem també, a través de l'àrea de serveis socials, arribar fins a la persona. Fantàstic, Joan. Ens agradaria parlar moltíssim de, sobretot, el que veurem a través d'aquests minuts que País en Ruta avui s'ha ubicat aquí a Castell-Platja d'Aro. Però abans de marxar, hem sabut que hi ha un projecte, un auditori de Palau de Congressos, és cert, això? Sí, és cert, però el volem posar en el seu ordre. O sigui, hem vist que ens equivocaríem, és un projecte d'una inversió molt alta, ens podríem haver capficat amb aquest projecte i deixar una mica a banda la resta. No hem volgut fer així i no abandonem el projecte, perquè sabem que serà imprescindible per dinamitzar i desestacionalitzar, diguéssim, la temporada, que és el que al final acabaria de redonir-ho tot plegat. I ja arribarà, segur que arribarà. Però, mentrestant, doncs, abans tindrem un centre cívic a Castell d'Aro, abans intentarem tenir l'escola que falta aquí a Fanals d'Aro i altres projectes, i això anirà avançant. Però no perdrem el nord pel fet que això sigui la gran obra de govern. El temps se'ns acaba, Joan. Escolti, després de 30 anys i, a més una persona que s'estima tant al municipi, com veu vostè els pròxims anys Castell-Platja d'Aro? Amb optimisme. Crec que, d'alguna manera, vam quedar molt sorpresos gratament darrerament. Deu fer 8 o 10 dies, un article d'opinió a La Vanguardia ens comparava, en aquest cas, amb la Barceloneta, el tema, com s'havia gestionat a Platja d'Aro, el tema comercial, fent la comparança que amb aquest barri de Barcelona, que té una afluència molt turística, hi ha una sèrie de problemàtica i que d'alguna manera es planteja a Barcelona si el turisme és obsolet o si hem de mirar que vingui més turismes. Platja d'Aro, Castell-Platja d'Aro i S'Agaró té marge per créixer, potser no a l'infinit, però té marge, i dona peu que encara hi hagi il·lusió i ganes de fer més coses. Per créixer i per caminar, perquè em dona pas l'Olga, i escolti, Joan, moltíssimes gràcies. No, gràcies a vostès, i ara encantat. I per mostrar a tot Catalunya les grans coses que moltes vegades no sabem veure a primera vista i que són les que avui ens acompanyen. Moltíssimes gràcies, alcalde. Gràcies, i gràcies a l'audiència també. Molt amable. Em consta que l'Olga s'ha posat les sabates esportives i està en molt bona companyia per explicar-nos tots els recorreguts que hi ha per fer aquí a la comarca del Baix Empordà. Endavant, Olga. I per parlar del turisme actiu del municipi ens trobem amb en Carlos Gai, periodista. Hola, Carlos. Hola, bon dia. Un bon coneixedor de les vies verdes i de les vies braves. Carlos, som just al costat de l'antiga estació del Carrilet de Castell d'Aro, al punt d'acollida del centre BTT del Baix Empordà. Què hi trobem en aquest punt d'acollida? Bé, pels usuaris de la bicicleta,
més enllà de gaudir de les vies verdes, que és aquest gran itinerari que uneix moltes poblacions de les comarques de Girona, en aquest cas, de manera natural, Girona i Sant Feliu de Guíxols per l'antic recorregut del trenet dels anys que va tindre activitat fins a primers dels 60, el centre BTT ofereix tot un conjunt de serveis als seus usuaris. Per exemple, hi poden llogar bicicletes per hores o per un dia sencer, se'ls hi proposen una sèrie d'itineraris en funció de les seves capacitats i habilitats, uns de més exigents, uns de més suaus, i també fan una mica de centre d'informació turística, quins atractius es poden visitar, sigui amb la bicicleta o bé a peu, quines activitats hi ha a aquella època al municipi, i també, com us dèiem, és una bona via per fer en bicicleta, però també per fer peu. No oblidem que les vies verdes també són magnífiques per practicar el turisme actiu d'una manera tranquil·la, o bé corrents. Recordem, per exemple, que les vies verdes són utilitzades per grans activitats, com per exemple la Trailwalker, que passa per aquí, que va finalitzar Sant Feliu. Vaja, un punt neuràlgic per als amants de l'esport, del turisme actiu, de la natura, i una oportunitat de descobrir també el municipi d'una manera diferent. Doncs des de Castell-Platja d'Aro podem fer rutes a peu, corrent, en bicicleta, però també nedant. Això ja serien les vies braves. Què et sembla si anem a buscar algun punt d'alguna via brava? Si us atreviu, som-hi, doncs som-hi. I també descobrirem una cosa nova. Molt bé. De les vies verdes hem passat a les vies braves. En què consisteixen aquestes vies? Bé, les vies braves són uns itineraris que es proposen per nedar a aigües obertes, però d'una manera una mica més organitzada. En vez d'embrancar-se a mano oberta de qualsevol manera, aprofitant tota una xarxa de camins de ronda que tenim a la Costa Brava, es proposen uns itineraris balisats a l'entorn d'aquests camins de ronda. Per tant, algú el pot fer nedant i els seus amics el poden seguir des del camí de ronda, i que per tant ofereixen unes condicions de seguretat i de senyalització que permeten fer-ho en unes condicions més tranquil·les que no pas abraonar-se directament al mar, a la valenta. I tenim entès que també s'organitzen unes sessions d'informació per saber com has d'anar equipat, justament per conèixer també la dificultat d'aquestes vies, com ens estaves explicant tu. Com funcionen aquestes sessions? Això mateix, cada estiu hi ha una sèrie de sessions de dinamització i d'informació per conèixer quines són l'equipament mínim que hem d'utilitzar quan ens volem posar a nedar al mar, que no és el mateix que fer-ho en una piscina, com ens hem de preparar també alimentàriament, saber si hi ha algun petit perill d'alguna espècie invasora en aquells moments. A vegades alguns estius, ja ho sabeu, tenim en algun lloc hi ha una petita plaga de meduses, i llavors també hi ha sessions per nedar en grup. És a dir, són propostes que quan hom diu mira, m'agradaria començar però em fa cosa fer-ho sol o fer-ho només 2 o 3 persones, doncs són dies concrets que sabem que si hi anem hi haurà tot un grup de persones que, acompanyats d'uns monitors, ens ajudaran a fer aquest itinerari d'una manera tranquil·la i segura. Molt bé, doncs què et sembla si continuem ara fent una mica de camí de ronda? I tant. Molt bé, som-hi. Som al camí de ronda que uneix Sa Conca amb S'Agaró. Gairebé 2 quilòmetres per gaudir del paisatge, del mar i del litoral. Sempre recomanem que qui vulgui descobrir l'entorn natural vagi a l'oficina de turisme, però qui no hi pugui anar també ho pot fer a través d'una aplicació que es diu Natura Local. En què consisteix aquesta aplicació, Carlos? Bé, és una app molt senzilla d'utilitzar, vàlida pels 2 sistemes operatius majoritaris, per iOS i per Android. És gratuïta, es pot descarregar en qualsevol moment, i concretament l'entorn del municipi de Platja d'Aro i Castell d'Aro i S'Agaró proposa 5 rutes, 2 de costaneres, justament una és el camí de ronda de S'Agaró, l'altra és el camí de ronda nord a l'entorn de la vila romana de Pla de Palol, i 3 d'interior, una per descobrir Castell d'Aro i els seus entorns, una altra que és la ruta de Fanals d'Aro, que és una ruta de muntanya una mica més exigent, i l'última de totes és la del Parc dels Estanys. I en totes elles el trobareu un sistema de geolocalització molt senzill i us anirà destacant els llocs d'interès que hi podreu trobar. Doncs moltíssimes gràcies per les teves explicacions, Carlos. Si et sembla bé, nosaltres ara connectem amb el Parc dels Estanys no a través de l'app, sinó a través de l'Albert.
Bé, Castell-Platja d'Aro té una oferta amplíssima de fires i festes que fan al seu municipi durant tot l'any. I ens seria impossible dir-les totes pel temps que tenim. Però en aquest cas, si els hi sembla, farem les més destacades. Per això ho fem amb l'Imma Gelabert, que és regidora de Turisme i Dinamització Cultural del municipi. Imma, benvinguda. Moltes gràcies. Un marc incomparable que ens acompanya avui, eh? Sí, un marc no massa conegut de casa nostra i, per tant, doncs, molt contents de donar-vos aquí, de rebre-us aquí. Hem mirat a la vostra pàgina web de www.platjadaro.com tot el que feu. I ens és impossible dir-ho tot, però el més destacat que hem anotat és el Mercat Medieval de Castell d'Aro, la Festa de la Cervesa, el Pessebre Vivent, el Festival Estereofònics, el Xalaró, Carnaval. No sabria per on començar jo, però, per exemple, diríem que el que és més conegut arreu i que fa molts anys que el feu, que és el Carnaval Costa Brava, oi? Sí, la veritat és que potser és l'emblema de les activitats perquè doncs, hem arribat ja a la 40a edició, per tant és una activitat molt consolidada i a més perquè és coneguda aquí i internacionalment i per tant això també la fa molt important. 40 anys i molta gent que hi participa de forma directa, no? Sí, realment, Carnaval són molts dies i amb moltes activitats, amb molta implicació també de la gent del poble. Tenim 13 colles locals ja, per tant, és una activitat que ha anat creixent molt, però també la peça més important o més clau és la desfilada del dissabte, en la qual hi participen doncs, més de 5.000 persones. I m'agradaria molt parlar amb tu de la música, perquè a Platja d'Aro hem vist tants festivals que al final hem vist un paraigua que li dieu Estereofònics, no? Sí, Estereofònics és la marca paraigua que engloba uns 10 festivals, també depèn una miqueta de cada any, no? Però uns 10 festivals que van des de la música clàssica al rock, passant doncs, per totes les modalitats que hi puguin haver. I Estereofònics neix una miqueta de la necessitat de donar la visibilitat adequada a la quantitat d'oferta musical que tenim a casa nostra. Sobretot dels mesos de maig a setembre, que és on es concentra el gruix més important, però la resta de l'any doncs, també n'hi ha molts. I dins d'aquest paraigües hem vist el Festival Xalaró, que té un tret molt especial, no? Sí, Xalaro. Xalaro, perdó. Xalaro. No, sí, Xalaro va néixer quan nosaltres ens van donar com a municipi el segell de destinació de turisme familiar des de l'Agència Catalana de Turisme i per tant doncs, allà vam veure la necessitat de fer una mostra del que podien ser espectacles musicals de caire familiar. Tenen tots el mateix fil conductor que és el de destinació de turisme familiar. Una part de l'equip, com sabien que parlàvem d'aquest festival, ens deia sí, l'any passat vaig venir i vam estar virant amb la família Lax en Busto. Sí. Un luxe, no? Doncs sí, un luxe perquè, a més, com gairebé podríem dir el 100% de les activitats que fem a casa nostra, tant en aquest festival com en la resta, la gran majoria són gratuïtes. I per tant, doncs, això fa que de vegades pugui semblar que la qualitat no vagi en la mateixa concordància i no. És a dir, són gratuïtes però hi ha molta qualitat i aquest n'era un exemple. No deixem la música perquè jo crec que hem de parlar d'un tema importantíssim, que són les havaneres i el cant de taverna. També. Tothom pot focalitzar en una part de la Costa Brava, el Baix Empordà, les havaneres de cant de taverna, però Platja d'Aro ja comença a ser també important i notori, que porta crec que 35 anys, no? Sí, aquest any farem el 35è aniversari de la cantada d'havaneres, que nosaltres sempre insistim molt que és cantada d'havaneres i cançó de taverna perquè li dona una miqueta això que dius, el tret diferencial del que és la cantada de casa nostra, que sempre és el primer dissabte de juliol. Fantàstic. El temps se'ns tira a sobre, però no volia deixar per alt. Parlem de Castell d'Aro, perquè també té el Mercat Medieval i el Pessebre Vivent, crec, oi? Sí, són dues de les activitats importants que fem en el nucli de Castell d'Aro, el Mercat Medieval el darrer cap de setmana d'agost, i doncs ens permet molt, amb l'ambientació que tenim de tot el que és el nucli antic, fer tota una sèrie d'activitats. Una recreació, no? Exacte, tota una mostra d'oficis d'aquella època que és molt escaient. I això el mes d'agost i el desembre, la gran festa, el gran motiu, que és el Pessebre Vivent, el més antic de Catalunya i des de l'any 59 doncs, que es fa amb la participació de tot el poble perquè sí que és el moment en què tot el poble s'hi aboca per donar mostra del que és el Pessebre Vivent. Bé, tenim la sensació, o jo diria la certesa, que ens hem deixat moltes coses en el tinter, com es diu habitualment, però no tenim més temps per dir-les, però sí ho poden trobar als telespectadors que ens estiguin veient o bé a la gent que estigui seguint a través de la ràdio a www.platjadaro.com i allà ho trobarem tota la informació. Allà tota la informació i a l'oficina de turisme per disposar doncs, de tot el que necessiteu. Doncs genial. Imma Gelabert, regidora de Turisme i Dinamització Cultural del municipi. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, gràcies. Gràcies. Seguim.
Entrem de ple a l'espai de gastronomia i per la imatge, que val més que 1000 paraules, ens diu que estem molt ben acompanyats per aquest espai. I en aquest cas, qui ens en parlarà molt bé serà en Maurici Jiménez, que és regidor de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Castell-Platja d'Aro. Maurici, benvingut. Molt bones. Escolta, ens has portat una taula tan ben parada Doncs sí. que jo crec que no sabria per on començar. Què ens has portat aquí, Maurici? Doncs mira, tenim des dels pèsols o les faves d'aquí de la Vall d'Aro, les tomates, les melmelades d'aquí de Can Joanals. La veritat és que tenim un munt de productes entre fruites, verdures i elaborats que doncs, fan la boca aigua, la veritat. I tot això és perquè intentem dir i explicar que teniu molts productors locals a la zona. Doncs sí, la veritat és que tenim productors que treballen la terra, treballen el producte de proximitat, el producte de temporada, i això arriba als nostres restaurants, i per tant significa que del productor cap als nostres visitants, i aquesta és la idea també de casa nostra. Des de l'Ajuntament esteu molt compromesos amb el tema de l'alimentació. I en aquest cas anem a l'arrel, que són els més petits, no? Què ens has d'explicar sobre aquest tema? Bé, nosaltres ara ja fa un any que treballem amb una quinzena gastronòmica, que és el Xics Gastronòmic. Aquesta quinzena bàsicament té 3 objectius. Un, que els restaurants treballin amb un producte de proximitat adaptat als infants i a les famílies. 2, que les famílies reeduquin i es reeduquin per donar menjar de qualitat a nivell familiar. I 3, que el visitant que vingui a Castell-Platja d'Aro i S'Agaró doncs es trobi amb un producte de qualitat, de temporada i de proximitat. En enguany crec que celebra la segona edició ja dels Xics Gastronòmics. La primera, què tal? La primera molt bé. La veritat és que vam aconseguir que cap a una quarantena de restaurants estiguessin dins d'aquesta quinzena. Vam aconseguir que la mainada i les famílies participessin de totes les activitats que hi havia al voltant d'aquesta quinzena gastronòmica, i ens falta, això sí, doncs volem que aquest any el visitant en pugui gaudir més i tingui més presència, no només a dins del restaurant, sinó tastant el nostre producte local. Per tant, vol dir que el municipi s'implica d'una forma directíssimament amb el tema d'aquesta idea que ha tingut dels Xics, no? De fet, és així, Tenim els productors que organitzen visites guiades a casa seu. Això significa que podem anar a fer de pagès durant un dia, podem anar a veure com es fan les melmelades, podem veure dintre dels propis restaurants com es cuina, com es serveix i com es tracta el nostre producte. Per tant, el que volem realment és que la gent mengi bé, la gent es cuidi, parlem de nutrició, parlem de dietètica infantil, però parlem sobretot de conèixer un producte de proximitat i de gaudir-lo. Ens ha sorprès molt el que m'acabes de comentar. O sigui, els més petits poden agafar els estris i ser pagesos per un dia, has dit? Doncs sí, no només el fet de ser de pagesos i poder recollir fruita i verdura d'aquí de la terra, sinó que, a més, veure com es tracta la cuina, com ho fan els nostres cuiners per fer els plats que després es troben a taula i descobrir una mica quines són aquella porta del darrere de les cuines i com funciona, no? Que això als infants li agrada molt, sí, i a les famílies també. Tenim entès que la Fundació Alícia també hi participa. Sí, és una col·laboració molt important la que fem amb la Fundació. La Fundació, com molts de vosaltres sabeu, vetlla perquè en el dia a dia es faci recerca en nutrició i en alimentació infantil. Ens han estat assessorant a nosaltres i a tota la restauració per veure com podem confeccionar plats, menús i al cap i a la fi plats que nutritivament estiguin acurats per la mainada, que és la que volem apropar cap als restaurants, i per tant és un puntal important d'aquesta quinzena. Deixa't dir-te que per educar a un nen primer hem de reeducar els pares una mica amb tot això, no? Doncs sí, la veritat, i em poso en el cistell perquè a casa mateix el més senzill quan el nen planteja o plantegem un menjar per la mainada és fer l'escalopa, la pasta o les patates fregides, no? I la veritat és que hem d'aprendre d'altres coses. Tenim un munt de productes, com podeu veure, que ens permeten fer des de fer una amanida exquisita, a un treball amb les verdures, a treballar amb la carn. Per tant, realment, tenim molt de producte que hem de posar en valor i que el que hem de saber és oferir-lo i oferir-lo d'una manera que per al nano sigui apetitosa. Doncs ens sembla una iniciativa brillant, realment, que puguem otorgar, educar i reeducar-nos a nosaltres mateixos, els grans, que som una mica el mirall dels nostres fills. Per més informació, si la gent vulgui saber com funciona el Xics, on podem trobar? Doncs mira, teniu la pàgina web, que és xicsgastronomy.com, la pròpia àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament, i a qualsevol aquest any estarem en una 30ena de restaurants adherits, doncs hi podreu trobar tota la informació. Maurici Jiménez, regidor de promoció econòmica de l'Ajuntament de Castell-Platja d'Aro. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Seguim. Avui, de la mà de Girona Excel·lent, saben vostès que és aquell segell distintiu que otorga la Diputació de Girona conjuntament amb la Cambra de Comerç, aquells productors locals de les comarques de Girona que fan les coses molt ben fetes. I avui ho fem amb molta dolçor, de la mà de la Carme Díaz, que és la propietària del Rebost de l'Empordanet. Carme, benvinguda. Hola, bon dia. Moltes gràcies per venir fins aquí a Platja d'Aro. Gràcies a tu. I en aquest cas, escolta, ens has explicat moltes coses, com per exemple
tots aquests productes que avui ens portes, no? Sí. Avui t'aporto les marmelades, t'aporto les llàgrimes i t'aporto els esferos. Esferos, què són els esferos? Els esferos són les nostres llàgrimes, que són unes salses dolces gelificades, que en comptes d'acabar-les en una gelea, les acabem amb una mena de boleta, que per decorar un plat o per fer una tapa així més sofisticada, doncs queden més bé. Però és el mateix gust. Per tant, el món culinari estarà superencantat amb tu, no? Home, espero que sí. Varietats, perquè, Carme, tu del món de les marmelades no venies, no? No. Jo venia del sector administratiu i un atac d'estrès em va fer canviar la vida. Doncs benvingut sigui, no? Sí, no, estic molt contenta. Ja fa 6 anys que vaig canviar i molt bé. Vaig tenir l'oportunitat de portar el rebost de l'Empordanet i, bueno, aquí estem. Aquí estem, no? Molt bé, productes d'alta qualitat, de quilòmetre zero, a més, suposo un tema important en el vostre sector. Sí, mirem de trobar tots els ingredients possibles el més pròxim possible. De la mà de Girona Excel·lent, el premi que us han atorgat, quin producte estem parlant? Estem parlant de la marmelada de pebrot escalivat amb herbes de Provença i vermut. Carai, quina barreja, no? Sí. I escolta, quina és la part més bona combinable, aquest producte? En què es pot acompanyar? Aquest producte, nosaltres moltes vegades fem tastets perquè la gent pugui provar-los. Sí. I el que jo sempre faig és unes pastes de full petitetes, que els hi faig un forat i a dintre posem marmelada i a dalt una anxova enroscada. I, bueno, és una presentació molt maca i està superbo. Home, nosaltres mirant abans tots els ingredients que portava, totes les marmelades i llàgrimes que ens has portat, veiem molta innovació per això, no? Sí, no és la típica marmelada. Té una cosa diferenciadora. Els vostres productes, Carme, on els podem trobar? Els pots trobar a pastisseries, els pots trobar a botigues gourmets i també els pots trobar a petites superfícies, petits supermercats. Molt bé, i a la pàgina web suposo que també ho feu l'ofereixen? Sí, també tenim ara un apartat de venda online. Molt bé, que la vostra pàgina és? És cantullessl.com o també pots buscar-ho com al rebostdelempordanet.com. Doncs, Carme, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquí a Castell-Platja d'Aro per ensenyar-nos aquesta dolçor i aquesta gran innovació que no compta, que és també tradició. Exacte. Gràcies, Carme. A tu. A reveure. De la mà de Grau Online, avui us presentem el rosi rosat de les bodegues Vignobles d'On Brial. De terroirs argilocalcaris del nord de Catalunya, trobem aquest vi rosat pàl·lid, un vi afruitat a base de moscat de gra petit i cirai i que serà l'opció ideal per acompanyar aperitius i àpats d'estiu a la platja i a la terrassa. Una fabulosa opció que ens dona Grau Online. Arribem al final del programa i sempre ho fem amb molt bona música i molt ben acompanyats des del Parc dels Estanys de Castell-Platja d'Aro. En aquest cas donem la benvinguda a l'Àlex Serra, a Gato Suave. Àlex, benvingut. Merci. Hola, què tal? I l'Andreu Martínez, que és en Billy M. Benvingut. Un plaer, Albert. Escolteu, un plaer és per nosaltres, perquè la vostra música, si més no, cridarà molt l'atenció a la gent que ens està escoltant a través de la ràdio i ens està veient a través de la televisió. En aquest cas, Àlex, les teves influències musicals d'on venen? Perquè dius que la teva música té molts colors, no? A mi sempre m'ha agradat la música soul. Llavors jo diria que aquests colors venen d'aquestes profunditats del soul. Bé, i en el teu cas, Andreu, quin tipus d'estils ens portes? Jo vinc molt del blues també i del soul. Vinc molt del blues i del soul. I després la música, tot el que és la música negra, diguéssim, m'ha influenciat molt també, sí. Bé, les vostres influències estan clares per unes emocions que un arriba a sentir i a transmetre, no? Llavors, bé, toqueu dos estils molt diferents, però que en aquest cas, per aquesta proposta, us heu unit en aquest cas per portar endavant aquest projecte, no? Doncs sí, ens vam conèixer fa poquet, el Gato Suave i jo, i jo portava unes jam sessions a Barcelona i res, vaig veure per allà un barbut i vaig dir, em sona d'algú aquest tio, no? I ell té vídeos molt xulos penjats a YouTube i tal, no? I res, total, que vaig entrar i dic, m'agradaria sortir a tocar, el vaig apuntar a la llista i tal, i dic, em recordes a un tal Àlex Serra? Em diu, sí, és que sóc jo, no? I dic, hòstia, que fort! I res, i a partir d'allà doncs hem anat quedant i jugant a casa un de l'altre i jugant i composant cosetes i res, vam decidir
començar a tocar junts, no? A fer aquest duo amb temes seus, temes meus i temes una mica dels dos. I vaig decidir també dir-me Billy M exactament per aquest projecte. Per aquest projecte. Ostres, perquè Gato Suave ja venia de llarg, no? Gato Suave també és un experiment recent. Porto un anyet jo explorant aquesta careta d'alguna forma, però és una careta des de la qual puc alliberar-me, no? I puc treure com una part de mi que igual a vegades no m'atrevia o... Entonces és eso. Amb la vostra unió, què hem aconseguit fusionar? Jo crec que amb la nostra unió es crea algo... També és un experiment, no? És un experiment des del qual podem els dos provar d'anar traient coses de dintre, anar explorant-nos una mica, anar provant. És música, sí, amb unes arrels soul i blues i tal, però també una experimentació i una improvisació darrere, no? I jo crec que podeu trobar una mica això, totes aquestes cosetes, no? Mesclades. Orgànic, no? Ens agrada, sí, buscar allò orgànic. El tema que ens porteu avui, de què ens parla? Doncs bé, és un tema que es diu Breathe, i és un tema que vam parir l'Àlex i jo i el vam gravar, tenim un petit vídeo que vam gravar a casa d'ell, i és un tema que parla d'algú tan senzill com que a vegades només et cal respirar i que ja ho tens tot allà, no? Perquè sempre estem vivint en un món il·lusori, buscant, no? Sempre ens estem movent en el temps i a vegades és com para quiet, sigues el que ets en aquell moment, no? I respira i ja està, no? Doncs m'encanta amb aquest missatge que estem donant als nostres telespectadors i oients que ens estan veient i escoltant alhora. Bé, doncs us deixem amb ells, amb en Gato Suave i en Billy M, amb aquesta cançó magnífica, amb aquest gran missatge, però el programa no s'acaba aquí. Veiem la seva actuació, que us agradarà moltíssim, i ens veiem vosaltres i jo aquí un moment al mar. Gràcies, nois. Moltes gràcies. Molta sort, que vagi bé, un plaer. Someone locked the door long time ago. Someone locked the door and took the key. I'm afraid it was me. A part of my unreal me still wants everything. Wants to bring me down in misery. No one but me can take me back where I belong. Inside of your love runs free. Someone locked the door long time ago. Someone locked the door and took the key. I'm afraid it was me. A part of my unreal me still wants everything. Wants to bring me down in
Hola, Quim. Primer de tot, merci per obrir-nos les portes a casa teva. Gràcies a vosaltres, cap problema. Perquè, escolta, hem vingut a fer el programa aquí de País en Ruta, a Castellplatja d'Aro, i dèiem, home, qui ens pot ensenyar l'altra visió del mar que molta gent no veu? I ets tu que m'has d'acompanyar. La nàutica, no? Sí, nàutica perquè a més portes molts anys, no? Bueno, jo no, personalment, però sí que portem molts anys oberts, més de 50 anys, va començar el meu pare, aquí a Platja d'Aro sempre, abans estàvem més al centre, ara estem més a les afores, però sempre treballant per la gent de Platja d'Aro i de la zona. En totes aquestes embarcacions, en tens alguna que podem escollir avui per marxar? Bueno, d'aquí no, perquè si no arribaríem, faria fos. Però a l'aigua sí que en tinc alguna que podem anar a fer un vol i veure Platja d'Aro des del mar. Perfecte, doncs si vols anem cap al port. Perfecte. Va, som-hi. Bé, fa pocs minuts que hem sortit del port d'Aro, del port de Parc d'Aro, i en aquest cas ens trobem, Quim, on estem ara? Ara estem pràcticament davant de Sa Conca. El Vall de Sa Conca, exacte. Això mateix. I tot el litoral que veiem és el camí de ronda que porta cap a S'Agaró. Que arriba fins a S'Agaró, fins a l'hotel La Gavina, i això és la urbanització de La Gavina vista des de mar. Hem agafat una mica de garbí, però tot controlat, no? Tot controlat, cap problema. Vinga, va, som-hi. Bé, Quim, doncs ara on hem arribat? Ara hem arribat a la bahia de S'Agaró, que hi ha la platja de Sant Pol, i bueno, és un lloc típic de Platja d'Aro, amb l'hotel de Gavina aquí darrere. Exacte, famós hotel La Gavina. I una molt bona bahia per fondejar i fer nit. Molt bé, doncs hem fet tot el recorregut i ara ens quedaria només el que és la bahia de Platja d'Aro. Això mateix. Que veurem fins a Cavall Bernat i Cala Rovira. Doncs vinga, som-hi. Perfecte. Fantàstiques imatges, eh? I des de la platja de Sant Pol de S'Agaró, on estem ara, en aquests moments? Ara ens trobem davant de la platja gran de Platja d'Aro, amb Cavall Bernat al fons i al costat Cala Rovira. Doncs escolta, Quim, moltíssimes gràcies per ensenyar País en Ruta l'altra imatge que la gent, o molta gent, no pot veure. Malauradament. Per tant, moltíssimes gràcies per tot. A vosaltres. Gràcies, Quim. Bé, nosaltres, País en Ruta s'acomiada. I la pregunta que us estareu fent és: i la setmana que ve on anem? Doncs encara no ho sabem. Gràcies a tota la gent que fa possible País en Ruta. Que tingueu molt bona setmana. Adéu-siau. Agafa la maleta que viurem mil aventures passejant pels nostres pobles. Olor a les faràncies que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una sort. Som un país en ruta i portem dins del cor. Som un país en ruta i ara que és una